Bé, acabem d'efectuar un ple ordinari, com la gent que ho hagi vist s'ha pogut comprovar, un ple que ha començat a les 6 de la tarda i ha acabat doncs, ara, a les 12 de la nit, amb diferents propostes, amb moltíssimes mocions. Al cap del final de la legislatura doncs, valorarem quantes s'han portat a terme i quantes no. També s'han debatut altres propostes, s'han debatut algunes modificacions de pressupost, que la FIC ha votat en contra. Evidentment, aquestes modificacions de pressupost, hi havia molts afegits amb el pressupost des de les regidories que portava la FIC en aquella antiga legislatura. La s'ha votat en contra perquè no trobo normal que quan la FIC estava a govern no estava de dret de dotar aquestes regidories del pressupost suficient. Sin embargo, ara sí, ara el regidor o la regidora que li toqui no caldrà que pateixi per acabar l'any. Per l'altre costat, la FIC sí, estava de rebut que pateixi tant per acabar l'any. Ho trobo fatal i després de les diferents excuses que s'han posat per no crear el govern, quan en realitat, quan mirem aquests plens, és evident que hi havia altres coses darrere. Propostes que s'han portat a terme també de l'Hospitalet de l'Infant, moltes de Vandellò, evidentment, perquè hi ha una part de representació de Vandellò també, les que hem considerat adients s'han aprovat, i algunes de l'Hospitalet que ens ha sabut molt de greu que no s'aprovessin.